Però què? Hola a tots i a totes i benvinguts a un nou vídeo al canal. Avui us porto un tema que no m'he portat molt de temps, que és cotxes, però avui provarem una cosa nova, que és el drifting. I jugarem en The Crew 2. Jo no vull fer cap spoiler d'aquest vídeo, perquè per res ha sigut horrorós. Només dic que el disfruteu. Què li passa a aquest? Hola amigo, ¿cómo estás? Bro? Ha sortit volant. Enseña los dientes. ¿Cómo que? Está loco. Bueno, y me he comprado aquest cotxe que és un Mazda RX-7 no sé qué más y com... Pero... Jo en jocs en física realista sóc molt generós. Bueno, sí, 10.000 puntos. Vale. Mira. Vale, continuem. Així, perfecte. Ai! Ja quasi ho tenim, ja quasi. Només 1.000. Ja està, no, ja ho tenim. Ara és igual si ens xoquem o no. Aquesta carrera, no sé, 10.000 punts és molt poc, no? Hola, 15.000. M'he passat 5.000, Cuidao, Que ara de repente jo pensava que era un noob en això i ara es veu que sóc un pro. Carrera completada. A veure això si ens canvia el cotxe. No? Podem anar amb aquest cotxe? Vale. El cotxe jo crec que és el millor. Dominion. Horseberg. Dale canya. A veure, si va més ràpid no és el meu problema. Aquí m'està un paio parlant en anglès i jo sí que ho entenc una mica, però és que clar, si estic driftejant, que és la cosa que em costa més del món, doncs no estic al cas. Uau, flipa. Bueno, 25.000 d'una! 25.000 d'una! Bueno, em queden 500 punts, que me'ls faig així ràpid, no? Així. A veure, ai, perquè encara no està. Ui, aquí m'he posat molt a la vora, Queda un minut. Bueno, però si hem fet 63.000, què? Ahí va, un altre, ¡Ostras, tú! Yo estaba súper bien, ¿Cuánto he fet? ¡128.000! Colócate en la parrilla de salida. Pim.
Vale. Hem d'arribar a 35.000. Oye, eres legal. Perdón, no me he podido contener. 35.000 és un muntó, eh? Ai, però bueno, abans ha fet 128.000, no sé com. Suposo perquè les corbes eren molt grans. Aquí les corbes són molt petites i em costen bastant, eh? És que clar, són molt... De repente aquí, veus, això, per exemple... Queda un minut, en sèrio? Pues no em dóna temps, eh? És que és molt complicat. Venga ya. És que veus aquí de repente hi ha una paret. No, tu no ho saps. Vinga ja, 20.000. Això què és? Oh! Això què és? Un 350Z? Bueno. Anem a veure. Es posa aquí la pantalla de carga. 3, 2, 1. Vinga, aquí hem de matxacar. Per què em posa la fletxa? Quants punts són? Lo peor de 25.000. derrapar es saber elegir el momento adecuado. Pues sí. Té tota la raó aquest que acaba de parlar, no? És el que et parla tot el joc, no ho entenc. Crec que només apareix al principi, és que no apareix en cap altra part. Sí, no? Cuando se quema rueda, puedo oler la victoria. Només ens queden 5.000 i estem aquí parlant com si res. Vale, aquí... Avancem una miqueta... Ja tenim, no? Vamos, 40.000. Ho sento per la gent que li agrada ser exacta, jo no ho soc d'aquest tipus de gent, o sigui que... Avui el rècord és 888.000 a la caca. És que en menys de 30 segons. Otro. Aquí. Hola, 88.000! Parlo malament que hem començat. Ah, no, si hem començat bé, sí, jo també què dic, jo no sé. Vale, aquí tenim un altre evento d'aquests de Forsberg, de Dominion Forsberg. I a veure això què és, espero que no sigui molt complicat. Perquè té pinta, 2 1 Què fa aquest? És que no m'entenc. Com que un 360, no? Com que 360? No. Vale, 19.000. Ja crec ja ho hem superat, no? Sí, 38.000, perfecte. Ui, me'n vaig. 39.000. No m'he donat? Uau, ara sí. Otra torta. Crec que m'he passat de la línia, de... Sí, m'he passat. Corre, un últim drift. Último. Vale, ara vull anar a la meva casa i vull millorar el cotxe, a veure, tunear, això m'agrada. Pim, vale, i ja està. Anem a provar-lo millorat i així tunejat amb les rodes que li he posat i tot, cap a l'altre cantó, vale. Que me voy! Ahí, perfecte. 3, 2,
1. Dale caña. Ten cuidado, a los jueces no les gusta que dañes la pintura. Vale, tú tranqui, güey. Tú tranqui que yo controlo, más o menos. Ahí. No me haurà cap... Ai, mira! Tota d'una ja ho he fet. La caca, otro xoque... Sí, quan aconsegueixo l'objectiu, em començo a fer tortes a lo loco, no sé com. No sé com ni per què. No hi trobo cap sentit. Ho fa sol. No, ui. Toma torta tonta. Hola que me voy. Uix. I ens queden 43.000, tenim 20 segons, no crec que pugem, perquè m'estic fent tortes tota l'estona. Bona, aquesta és bona, aquesta l'aconsegueixo. Ahí. 58.000, toma. Doncs aquest cotxe ha anat molt bé, així. La millora li ha anat bé, es mou molt millor. Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem en el següent.